Hola, bon dia a tots i benvinguts a una nova classe de Ciències Socials. Bé, avui anirem a la pàgina 18 i anem a veure la localització i el relleu d'Espanya, una primera part. En primer lloc, la localització d'Espanya. Espanya es troba al sud d'Europa, al sud-est d'Europa, i ocupa la majoria de la part de la península Ibèrica. La península Ibèrica vam veure el que era, i compartim la península Ibèrica junt a Portugal. La major part és Espanya i l'altra xicoteta franja que es queda al cantó seria Portugal. Bé, també conforma Espanya les Illes Balears, les Illes Canàries i les ciutats autònomes de Ceuta i Melilla que es troben al nord d'Àfrica. Bé, els límits d'Espanya, al nord tenim el mar Cantàbric, els Pirineus i els Pirineus que farien frontera entre Espanya i Andorra i Espanya i França. Bé, a la part est tenim Portugal i l'oceà Atlàntic, a l'est tenim el Mediterrani i al sud tenim el mar Mediterrani per la banda dreta i l'oceà Atlàntic per la banda esquerra. S'estreta en l'estret de Gibraltar i ens queda a la part sud Àfrica, que el país més pròxim seria Marroc. Bé, ens separa únicament del continent africà l'estret de Gibraltar, que té aproximadament uns 12 quilòmetres en línia recta. Bé, les unitats de relleu que tenim a la península. A la península tenim diferents unitats de relleu. Podem veure la meseta, que seria una gran esplanada que hi ha al centre de la península, dues cadenes muntanyoses que estan dintre d'aquesta meseta, que ara les veurem, que és el Sistema Central i les Serres de Toledo, les muntanyes de Toledo, i després envoltant la meseta hi ha 5 cadenes més muntanyoses, que les veurem demà, per dia. I bé, després tenim dues depressions exteriors i la meseta i dos arxipièlags. Ara després ho veurem en un mapa més detalladament. Bé, la meseta és una extensa zona, com hem dit, de terres planes i elevades que ocupa el centre de la península. S'estén per les comunitats de Castella i Lleó, Castella-La Manxa, la Comunitat de Madrid i Extremadura. Té una altitud mitjana de 600 metres d'altitud, no és excessivament alta. A l'est de la meseta està més elevat que a l'oest, per això els rius que influeixen, el Duero i el Tajo i el Guadiana, la recorren d'est a oest. Estos rius van de banda a banda. Començarien per la part d'est, que és la part més pròxima al Mediterrani, i anirien a desembocar cap a Portugal, la part de Portugal. Bé, com hem dit, està travessada per dues serralades, el Sistema Central i les muntanyes de Toledo. El Sistema Central és una serralada de serres d'uns 2.000 metres d'altura, són serres prou importants. Destaquen Egata, Gredos i Guadarrama, que estan envoltant Madrid i demés, a la part nord. I bé, divideixen la meseta en meseta nord i meseta sud. I després les muntanyes de Toledo són una miqueta de menys elevació i separen els valls del Tajo i el Guadiana. Bé, a la pàgina 18 podem veure a la part de dalt l'esquema de les unitats de relleu. Veieu la meseta al centre, les muntanyes interiors al mig de la meseta, les muntanyes que voregen la meseta i les exteriors de la meseta. Serien Pirineus, Sierra Nevada i el massís galaic a la part de Galícia. I després tenim les depressions, que serien la depressió de l'Ebre i la depressió del Guadalquivir, les dues depressions que tenim. I els arxipièlags, que tenim l'arxipièlag Balear i l'arxipièlag Canari, que l'arxipièlag Canari el tenim en la pàgina 18. En la pàgina 19 tenim la península i l'arxipièlag Balear.
Doncs bé, així teniu el mapa, val? Podeu mirar les diferents serralades, Sistema Central, Serralada Cantàbrica, el Massís Galaic, val? La Serralada Ibèrica, la Bètica, la Penibètica, val? La Sierra Morena, Pirineus, val? Doncs bé, això seria l'explicació i bé, activitat 1. On està situada Espanya respecte a Europa? Bueno, ho hem dit a la pàgina 18, val? Tenim la informació i tots sabem Europa com és i Espanya on està, val? Únicament especificar una miqueta. Si no, podem anar a les pàgines anteriors que també ens situava la península Ibèrica dintre d'Europa. Quins territoris formen part d'Espanya? Bueno, doncs ho hem dit abans, no? Els territoris que formaven part, que estava a la península i després hi havia una sèrie d'altres comunitats autònomes, ciutats independents que es troben dins d'Espanya però no estan precisament en la península Ibèrica. I 3, quins són els 6 grans grups d'unitats de relleu d'Espanya? Bueno, doncs dalt, en aquesta mateixa pàgina, a la part de dalt, els teniu, val? Que ja acabem de veure ara mateix. Doncs bé, molt facilet, val? Peguem una llegideta, val? Mirem els tipus de relleus que hi ha, estudiem un poquet de la meseta, Sistema Central, Muntanyes de Toledo i poc més. Doncs bé, això seria la classe de socials d'avui. Respecte al repte d'ahir, bueno, del dia anterior, val? Que va ser divendres, busca quina d'aquestes paraules té un significat diferent. Val, la paraula seria observar, val? Ho teniu així, les altres preguntar, qüestionar, consultar, interrogar, signifiquen el mateix, val? I observar pues, és diferent, com tots ho sabeu. I serà molt fàcil. Bé, el repte d'avui és fora de formes. Quantes formes hauries d'eliminar per aconseguir que no es toquessin? Val? Tenim una sèrie de formes i hi ha que eliminar unes quantes formes per intentar que no es toquen. Doncs bé, això seria tot per avui i res, ens vegem en la propera classe. Adeu!